A tots ens passa que quan ens fa mal el cap, tenim febre o ens trobem malament, decidim recórrer als medicaments. Anem a l'armari, obrim el calaix i com si es tractés d'una escena de Matrix, ens trobem davant del dilema. Què m'he de prendre? Un ibuprofen o un paracetamol? Anem a veure per què aquests medicaments no són ni iguals ni banals. El paracetamol és un medicament de venda lliure, disponible a totes les farmàcies. Tot i així, abans de prendre'l és important consultar a personal sanitari. El podem trobar en diverses dosis i formes farmacèutiques. Es tracta d'un fàrmac analgèsic i antipirètic, és a dir, redueix el dolor i fa baixar la febre. En general, si es pren en una dosi correcta, el seu màxim efecte es produirà a les 4 hores i al cap de 24 hores l'organisme l'haurà eliminat gairebé completament. Un cop dins el nostre cos, l'òrgan encarregat de metabolitzar el paracetamol és el fetge i s'expulsa a través de l'orina. Factors com l'edat, el sexe o components genètics fan variar aquest procés. És per això que l'efectivitat d'aquest medicament no és igual en totes les persones. Així doncs, en quins casos hem de prendre paracetamol? Si tenim febre, la funció antipirètica del paracetamol disminuirà l'excés de temperatura i ens reduirà el malestar. En cas de grip, Covid o refredat, el paracetamol ens alleujarà els símptomes. I també ens serà útil en casos de mal de cap lleu. Ara, en quins casos no hem de prendre paracetamol? En general, el paracetamol no sol donar efectes adversos si se'n fa un ús adequat i controlat. Ara bé, si en prenem en gran quantitat o el barregem amb altres medicaments que també es metabolitzen al fetge, el procés es pot saturar i generar substàncies tòxiques per a aquest òrgan. Per això, és important que persones amb afectacions al fetge o en tractaments d'altres medicaments vagin en compte amb el paracetamol i consultin amb experts abans de prendre'l. Per aquest motiu, si hem pres alcohol, prendre també paracetamol pot sobrecarregar el fetge. Contràriament al que es pensa, si estem de ressaca, prendre paracetamol no és una bona idea. El millor que podem fer és beure aigua regularment per rehidratar el nostre organisme. També s'ha vist que l'aranja o pomelo canvia la forma com el nostre cos processa diversos fàrmacs i un d'aquests és el paracetamol. Per això és millor evitar menjar-ne si es pren aquest medicament. Tampoc és recomanable prendre en cas de punxades o cruiximents després d'un exercici intens. El que sí que ens ajudarà és una bona hidratació. És segur prendre ibuprofen i paracetamol combinats, sempre pensant en que cada medicament té unes dosis màximes. En casos de dolor molt intens, com després d'una extracció dentària, és recomanable prendre ibuprofen i paracetamol alternats. També es poden prendre els dos junts. El més recomanable és començar amb un dels dos i, si cal, afegir l'altre, alternant-los. I fins i tot podem trobar formes farmacèutiques que combinen els dos medicaments amb dosis més baixes a l'habitual. Si el dolor és molt intens, és millor que consultem a un professional o truquem al 061. A més, si prenem altres fàrmacs habitualment, hem d'assegurar-nos que siguin compatibles amb l'ibuprofen i el paracetamol. Tant l'ibuprofen com el paracetamol són fàrmacs que fa molt temps que s'utilitzen i han estat àmpliament estudiats. Es consideren efectius perquè redueixen el dolor en la majoria de les persones que els prenen. Tot i així, cal tenir en compte que aquests medicaments no eliminen el dolor al 100% i tampoc actuen igual en totes les persones. Cadascú pot reaccionar de manera diferent als medicaments. Per això, és important consultar el personal sanitari abans de prendre res. Es recomana que qualsevol medicació per alleujar el dolor que es compri sense recepta, com l'ibuprofen i el paracetamol, s'han de prendre a la mínima dosis efectiva durant el mínim temps possible. Prendre un fàrmac pel dolor no tracta la malaltia, sinó que només redueix els símptomes.
Si en 3 dies no millorem o notem que el dolor empitjora, cal fer una consulta mèdica. Una forma fàcil de fer-ho és trucant al 061. I recordeu, encara que de vegades es pensi el contrari, l'ibuprofè i el paracetamol no són medicaments ni iguals ni banals.